Moltes gràcies, senyor president. Senyor Blasco, les pressions als ajuntaments es van fer paleses en premsa i així en seu parlamentària. Apel·le a la seva bona memòria i faci vostè recordatori del que li deia l'oposició en aquell moment. I tornant a l'inici del plec, i a veure si tinc una miqueta més de sort, que el meu company aquí no li ha contestat res sobre els incompliments, la data màxima per a la posta en funcionament de les residències d'accessibilitat social del Pla 9000 finalitzava en juny del 2004. Plazos perfectamente marcados, com vostè diu, però en aquest termini solament es van ficar en funcionament 11 de les 52 residències que finalment es construiren. Així, el 80% es van entregar fora de termini i cap resolució de penalització en aquest sentit. Un escàndal i un frau. En algun moment se li va ocorrir a vostè, que obviava el problema, ficar cartes en l'assumpt? En algun moment se li va ocorrir a vostè que aquest projecte que ens tenia que traure del vagó de cola i que ens ficaria en Europa no s'estava complint? La veritat és que les empreses, com bé li ha dit el meu company, ja anaven fent negoci. Amb l'ajuda d'algun amic que altre del Partit Popular, com el senyor Ramon Cerdà, que tal com li han dit es dedicava a crear empreses. Es movien fitxes, papers d'ací cap allà i fins i tot adjudicataris menors havien obtès ingressos pel mero fet de tenir un paper on s'acreditava haver obtès una adjudicació pública de la seva conselleria. Era vostè conscient d'això? Era conscient del frau del seu projecte Pla 9000? I no em pot dir que no coneixia vostè els incompliments dels terminis, perquè vostè en 2002, en compareixença en esta cambra, ja va dir eixes 73 residències que significaran que esta comunitat en 3 anys i mig va tindre 9.021 places. Per què 3 anys i mig? Vostè ja era conscient dels incompliments constants i no va fer res. Per què? Quin interès tenia vostè en tapar que aquestes empreses no estaven complint? I per acabar, li llegiré també un extracte d'una de les seues compareixences així en seu parlamentària. Si em permet. I sí, de les 9.021 places, no se preocupe usted, que si hay alguien que se salta de una forma que sea inadmisible este gobierno, no le va a temblar la mano en la posibilidad de quitarle al señor la adjudicación de esa residencia. Y lo tenemos previsto en la propia normativa. Y, per tant, ¿per què li va tremolar la mà quan no se va fer cap resolució, quan a ningú que no va complir els terminis li va tremolar la mà, li va tremolar tot el pols? ¿Per què no van complir la seva paraula? ¿Què pretenia vostè realment en el Pla 9000? Moltíssimes gràcies. Gracias, señor Álvaro. Tiene la palabra, señor Blasco. Sí, moltes gràcies, señor president. El entusiasme en el que vostè està parlant no crega vostè que imposa el més mínim. Ha utilitzat vostè paraules molt fortes com les de frau i escàndal. Si realment vostè té alguna prova sobre això, en aquesta comissió d'investigació se li obre una via extraordinària per a poder inclús exigir responsabilitats penals fins a l'últim moment que vostè consideri que ha de fer.